Què tal, com estan? Benvinguts al Notícies. Fa un any ja que van començar les obres de la Rambla Jaume I de Cambrils, que tenien una durada prevista de 10 mesos. Així és com es troba a hores d'ara aquesta via, amb els subministraments soterrats i renovats i la pavimentació gairebé enllestida. Tot i això, la incògnita continua sent quina serà la mobilitat i la direcció dels carrils, i si hi haurà cabuda pels vehicles o només serà per a vianants, un fet que preocupa molt els negocis i comerços de la zona, que fa mesos que denuncien que no reben cap actualització per part del consistori cambrilenc. És dimarts 28 de febrer del 2023, el dia que pràcticament tota la plantilla del Cap Llibertat s'ha plantat i ha dit prou. Els treballadors d'aquest centre sanitari reusenc es queixen de la manca d'efectius, de les jornades maratonianes i de la manca de comprensió per part de l'administració. Avui han protestat, però si no se'ls escolta, no descarten tornar a manifestar-se. Tot plegat també el dia que hem sabut que la jutgessa que instrueix el cas del robatori de la placa del pantà de Riudecanyes ha arxivat la causa. És el que assegura el JAPEC, l'entitat ecologista que té dos dels seus integrants acusats precisament del furt. En esports, repassarem el més destacat del Cercle Central d'aquest dilluns. Jordi Cervera, nedador i integrant de l'associació Swim for Ela, ha passat pel programa d'esports d'aquesta casa per parlar de la travessa que l'ha fet Cambrils, que té l'objectiu de recaptar fons econòmics per la investigació contra l'esclerosi lateral amiotròfica, l'ELA. I acabarem amb cultura. Aquest dimarts s'han presentat tots els actes que es duran a terme durant l'any Xavier Amorós, que se celebra aquest 2023. De moment, l'acte inaugural serà demà, a partir de les 7 de la tarda, a la biblioteca que porta el seu nom, i l'acte central es farà el mes d'abril. Aquest mes de febrer de 2023 s'ha complert un any de l'inici de les obres de remodelació de la Rambla Jaume I de Cambrils. Són unes intervencions que s'han allargat més d'aquells 10 mesos que estaven previstos en un inici i que ja han afectat totes les èpoques d'un any sencer per als comerciants d'aquesta zona. Empresaris que, amb la fi de les obres a tocar, estan preocupats ara perquè la mobilitat i les zones de càrrega i descàrrega previstes no es compleixin i la Rambla tenen por que s'acabi convertint en una via peatonal sense accés per als usuaris que venen a fer les seves compres amb el vehicle privat. Les obres de remodelació de la Rambla Jaume I de Cambrils es van iniciar el febrer de 2022, fa tot just un any. Des del seu inici han estat unes intervencions que han provocat queixes entre veïns i negocis pels talls de circulació i per la falta de zones d'aparcament i de càrrega i descàrrega. Els primers mesos es van dedicar al soterrament dels subministraments i a l'adequació i cimentació de l'espina central de la via. D'aquesta manera, la Setmana Santa i l'estiu van estar marcats per les obres. A finals del mes d'agost es va començar la fase de pavimentació, el soterrament dels encreuaments de les línies elèctriques i la substitució de les lluminàries antigues per unes altres més sostenibles i de baix consum. Mentre el govern assegurava que la intervenció avançava a bon ritme i responia a les demandes de la ciutadania, els comerços denunciaven el tancament d'una desena de negocis de la zona i les afectacions que estaven provocant unes obres que, en paraules dels mateixos empresaris, no estaven sent informades adequadament. A febrer de 2023, un any després de l'inici de les obres, i ja a la suposada recta final, els comerciants diuen això. Aquest ordre que hem posat ara és un ordre molt adient, però crec que hi ha una manca de la realitat de la manera que ells ens la van projectar. Ens la van projectar que seria dues direccions, ens la van projectar que hi haurien pàrquings, ens la van projectar que tot això hi haurien els seus pessebres, i si ara es fixeu amb la forma que està acabant la Rambla, pues no hi ha ni pessebres, no hi ha ni aquesta zona de poder fer, no aparcaments, aparcaments no n'hi van haver, però sí que hi havia una zona de càrrega i descàrrega que no està marcada per a cap puesto. Mai ens van dir que això es convertiria en una zona peatonal. És a dir, és com si nosaltres, això era una artèria, això era una artèria de cotxes, i es va fer per aquest motiu. I és com si ara nosaltres diguéssim a la senyora Colau, digués que vol peatonalitzar o pacificar la Diagonal, i de golpe i porrazo la talla de punta a punta. I a partir d'aquí, sense càrrega i sense pàrquings dissuasoris, sense res, la gent no pot ni arribar a les botigues ni aparcar.
El fet que la via es converteixi en una zona peatonal, que és cap on intueixen els comerços que es mouran les obres, els preocupa perquè, segons matisen ells mateixos, literalment, això reduiria la mobilitat del carrer en no poder-se apropar als usuaris amb el seu vehicle privat. A la seva preocupació s'assuma la falta de comunicació amb el consistori, que denuncien des que es va iniciar el projecte. De fet, la darrera reunió amb l'alcalde de la Vila Marinera asseguren que la van tenir al novembre, quan les obres se suposava que estaven a punt de finalitzar. De fet, fa 15 dies van parar les obres i ningú ens va dir res. I l'únic que vam veure és que els operaris marxaven. Després, quan es van començar a posar nerviosos tots i vam començar a apretar tecles, doncs ens van dir, bueno, no, que no era un problema de cèntims, que era un problema que ja tornaríem, però hi va haver un moment que nosaltres pensàvem que això estava parat i no sabíem res. Tu tens un comerç i has de planificar, i has de saber si has de comprar, si no has de comprar, quanta gent et pot passar, quanta no. Els comerciants exigeixen tenir notícies sobre com serà finalment la mobilitat de la via per planificar el futur dels seus negocis. Gairebé tota la plantilla del Cap Llibertat de Reus ha protestat aquest dimarts al migdia per la manca d'efectius al centre sanitari. Segons asseguren, falten 5 metges dels 13 que hi hauria d'haver a l'equipament, el que implica que els professionals que hi treballen hagin d'assumir un volum de feina que consideren insultant. De fet, segons les valoracions del Departament de Salut, el CAP és el que té més bones puntuacions per part dels usuaris a la zona, el que, segons els metges i infermers, s'explica perquè estan treballant, diuen, al 200% de les seves capacitats. De 13 metges que hi hauria d'haver, només n'hi ha operatius 8. La resta o no han arribat mai o es troben de baixa per estrès. És la situació que pateixen els professionals del CAP Llibertat que provoca que els infermers hagin d'assumir tasques que no els pertocaria. De fet, segons expliquen els mateixos sanitaris, el CAP dona assistència a 17.000 persones, el que equival a 1.500 per cadascun dels metges. El problema, amb la manca d'efectius, és que cada metge ha d'assumir 1.500 pacients més del que li pertocaria. Això equival a 60 visites al dia. Vostè compti que cada metge per mitja té un cupo assignat d'uns 1.500 malalts. Pues si ne falten 5, pues és simplement multiplicar 5 per 1.500, que això em sembla que són, hi ha 7.500 malalts que ens els hem de repartir entre els que estem. Clar, això què implica? Pues implica agendes de 60, de moltes vegades de més de 60, agendes sense límits. La feina d'infermeria, a part de veure de fer control del pacient crònic, atenció domiciliària, proves complementàries, veiem amb aquesta situació, diguéssim, d'una visita del dia, podem veure de 5 a 10 pacients de més, amb el que també deixem un temps de fer el que diguem el seguiment més acurat del pacient d'atenció primària, tot i que mantenim i fem les visites i continuem mantenint l'atenció i la qualitat assistencial al pacient, però en detriment del professional. La plantilla del CAP Llibertat adverteix que aquesta mobilització, aquesta primera mobilització d'aquest dimarts, és només l'inici d'un seguit de mobilitzacions si l'Institut Català de la Salut no dona resposta a aquesta manca de personal que ara mateix denuncien, però que ja fa anys que arrosseguen. Continuem amb la plana social. Reus s'adhereix un any més a la commemoració del Dia Internacional de les Dones, aquest proper 8 de març, amb un programa que reuneix més d'una trentena d'activitats. L'acte institucional serà el mateix dia 8, l'aniversari del col·lectiu Reusenques de Lletres o una xerrada monòleg de l'influencer La Prados són algunes de les altres propostes d'aquest programa, tot plegat per visibilitzar i reivindicar la lluita feminista. Reivindicar una societat més justa, integradora i equitativa per les dones i els homes i fer reflexionar sobre quines accions queden pendents per avançar cap a aquest model social. Aquests són els principals objectius de la programació municipal del 8M d'enguany. En aquest sentit, s'han programat una trentena d'activitats on hi destaca l'acte institucional al Saló de Plens de l'Ajuntament de Reus, una exposició fotogràfica per celebrar el desè aniversari del col·lectiu Reusenques de Lletres o una xerrada monòleg de la influencer feminista La Prados. I dir, doncs, això, que a més d'aquestes hi tenim taules rodones que organitza el Centre de Lectura, xerrades, i també taules rodones i visites que organitza el museu, i també
activitats que organitzen, per exemple, la Caseta de l'Arbre, que no estan aquí en aquest llistat, sobre maternitats en veu alta, saviesa de les dones per part de les biblioteques, una obra de teatre sobre l'experiència d'una dona a Ucraïna. Pel que fa al cartell d'enguany, ha estat la il·lustradora Montse Mas l'encarregada de la seva elaboració, amb un disseny on s'identifiquen les reivindicacions de la ciutat envers els drets a les dones, incloent el concepte de diversitat. Som dones àvies, som dones mares, som dones filles, som dones migrades, som dones algunes d'elles doncs, amb una racialització més evident, som dones més reivindicatives, som dones amb unes situacions socioeconòmiques diverses, som dones que vivim la nostra vida, el nostre cos, de manera molt, molt diferent, i tota aquesta diversitat es vol reflectir en aquest cartell. La programació municipal del Dia Internacional de les Dones acollirà activitats durant tot el mes de març. I continuem a Reus. Fa uns mesos que els vam explicar que la ciutat s'estava plantejant d'implementar una moneda local que seria digital i que tindria una equivalència d'1 en 1 amb l'euro. Doncs bé, ara l'Observatori de la Moneda Complementària ha presentat un estudi per qualificar la viabilitat d'aquesta moneda. Els resultats han identificat que dels diners que reben de les subvencions públiques, que són 2,7 milions d'euros, es queden a la ciutat i el reben les diferents entitats, comerços i empreses. I la voluntat d'aquest projecte, el de la moneda de la ciutat, és que aquests diners no marxin i que s'optimitzin al màxim. A l'octubre de 2021 es va plantejar la viabilitat d'implementar una moneda local a Reus. La finalitat d'aquest estudi era saber quants diners provinents d'ajudes i subvencions públiques arribaven a Reus i s'hi quedaven. Una incògnita que l'Observatori de la Moneda Complementària ha resolt, amb la conclusió que més de 2 milions d'euros, concretament de les àrees d'empresa i cultura, aconsegueixen quedar-se a la ciutat de Reus. 2,7 euros de cada 10 es queden a Reus i la resta se'n van a fora, 7,3 se'n van a fora. Llavors, això ens dona pautes per pensar que potser podem posar un instrument més local que ens permeti gestionar aquests recursos públics perquè es quedin dins de la ciutat. L'estudi planteja que els diners que impacten directament en l'economia de la ciutat no se'n vagin fora. Per aquest motiu, un dels projectes que volen impulsar és la implementació de la moneda local. D'aquesta manera, els més de 2 milions d'euros es quedarien a la ciutat i circularien a través de la xarxa de proveïdors que s'hi adhereixin. Ens reunirem amb els agents socials i econòmics de la ciutat i intentarem veure que si la possibilitat de la moneda local és un tema d'interès general. El regidor creu fermament que aquest projecte afavorirà el comerç i els serveis generals. A més, es veu com una oportunitat de posar en contacte reusencs i reusenques de diferents edats, gèneres i procedències, ja que es planteja com un instrument local que podrà fer servir tothom. I aquest dimarts al matí la Fira de Reus ha acollit una nova jornada de l'excel·lència, en aquest cas sobre la contractació pública. Es tracta de la segona edició d'unes xerrades i ponències impulsades des de la Regidoria d'Hisenda de l'Ajuntament de Reus, que després de l'èxit de les primeres, que van tractar sobre les bones pràctiques en la gestió de l'administració pública, ara s'han impulsat en aquest àmbit al voltant de la contractació. Unes jornades on s'ha parlat sobre els canvis normatius, els principals actors, el control i els reptes actuals també de la contractació pública, així com un debat sobre aquest tema. Tot plegat adreçat principalment al personal intern del consistori reusenc, tot i que també hi han estat presents altres administracions i empreses. En total hi han participat unes 200 persones. És important fer unes jornades com aquestes perquè també alhora ens serveix de poder interactuar amb altres administracions. No tan sols ens serveix per compartir el nostre model, sinó també per l'aprenentatge, no?, de models que podem compartir arreu d'altres ponents que venen de fora d'altres administracions. I això fa en definitiva, no?, que amb l'objectiu que tenim internament al nostre ajuntament ens ajudi a la transformació, doncs, de, sobretot en les àrees, en la meva competència, com són les àrees d'Hisenda. I acabem aquesta crònica municipal. Ja saben vostès que estem immersos en una cursa per les eleccions del pròxim 28 de maig. Doncs bé, avui el PSC de la ciutat ha presentat algunes de les seves propostes en vista d'aquestes eleccions. Volen crear dues noves targetes gratuïtes per promoure l'ús del transport públic municipal entre els menors d'edat i també facilitar l'accés de la ciutadania a l'Hospital Sant Joan de Reus. La proposta electoral dels socialistes proposada en aquesta T16 destinada als menors de 16 anys perquè puguin agafar l'autobús urbà de forma gratuïta i desplaçar-se per les ciutats tantes vegades com vulguin. I d'altra banda, volen crear
el que anomenen la T-Hospital, que és una targeta que ja van proposar en un plenari l'estiu de l'any 2020 i que pretén fer gratuïts tots els desplaçaments que es facin a l'Hospital Sant Joan, que es troba a l'Avinguda de Vallicens. Una targeta que es validaria a la pujada de l'autobús i a l'arribada a l'interior del centre hospitalari per evitar un mal ús d'aquesta, s'hauria de tornar a validar. Les dues targetes, el transport és gratuït, tenen un cost d'emissió. La T-Hospital tindrà un cost d'emissió d'un euro a l'any, es renova cada any i tindrà un cost d'un euro. Com s'utilitzarà aquesta targeta? Tu, quan accedeixes a l'autobús, clicaràs com es clica fins ara i es començarà el transport. I quan arribes a l'hospital, dins de l'hospital hi haurà una màquina també per clicar que has arribat fins a l'hospital. En el moment que cliques a l'hospital es descompta l'import d'aquest viatge, d'aquest trajecte. Això està funcionant en altres municipis i, per tant, nosaltres confiem en que el municipi de Reus no té per què ser diferent i que la nostra ciutadania farà un ús adequat. La T16 tindrà un cost anual, l'emissió de la targeta de 10 euros i el transport serà gratuït. Amb la crònica territorial, la jutgessa que instrueix el cas del robatori d'una placa del pantà de Riudecanyes ha arxivat la causa. És el que assegura el GEPEC, el grup d'estudi i protecció dels ecosistemes catalans, que celebra la decisió de la magistrada. I és que en la causa estaven investigats dos membres de l'organització ecologista, Santi Borràs i Andreu Escolà. El segon havia estat denunciat per la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes l'any 2018 i el primer havia estat implicat en el cas després que la jutgessa el cités a declarar. Tot plegat prové del robatori d'una placa franquista situada a la paret del pantà en la qual s'hi podia llegir «El Estado entrega el dominio d'estas aguas a perpetuïdat a la comunitat de regantes» l'any 1966. La comunitat de regants havia denunciat el cas en d'acord amb una fotografia en la qual Escolà portava una rèplica més gran de la placa original i que estava feta d'un altre material. I encara parlant de pantans, però per qüestions ben diverses, fa dies que parlem de la sequera que patim al territori i val a dir que, tot i que les pluges d'aquests dies són molt benvingudes, no són ni de bon tros les que necessitem. La situació és tan crítica que el govern català ha presentat aquest dimarts les noves restriccions d'aigua per a ús agrícola, industrial i lúdic a la zona dels sistemes Ter-Llobregat i també del Fluvià. Això vol dir que, de moment, el Baix Camp i el Priorat se salven d'aquestes restriccions, però alerta perquè en qualsevol moment es poden aplicar a casa nostra. Sigui com sigui, la consellera del RAM, Teresa Jordà, ha explicat avui les mesures que s'apliquen en 224 municipis de 15 comarques catalanes. En total, afectats, pràcticament 6 milions d'habitants. L'estat d'excepcionalitat suposa la reducció del 40% de l'aigua per a usos agrícoles. Fins ara recordo que en estat d'alerta és d'un 25%. Suposa també la reducció del 15% per a usos industrials, fins ara parlàvem d'un 5% en estat d'alerta, la prohibició del reg de zones verdes, tant públiques com privades, la reducció de l'aigua per a usos lúdics, la reducció de la dotació d'aigua mitjana per habitant i dia, en 230 litres, fins ara eren 250 litres, molt per sobre, però, de la mitjana d'ús per habitant a Catalunya, que en aquests moments es troba entre els 117 litres per persona i dia. Són declaracions de Jordà després del Consell de Govern que s'ha celebrat precisament aquest dimarts al matí. Fem ara una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. Fins ara. Jordi Cervera ha estat el protagonista del Cercle Central d'aquest dilluns. Ara fa unes setmanes es van obrir les inscripcions per participar en la segona travessa que unirà Calafat i Cambrils, travessa que recaptarà fons per la investigació contra l'ELA. Des de Swim Forever confien a superar els 24 equips inscrits l'any passat i volen que aquest certamen sigui el primer referent de l'any en aigües obertes. A dia d'avui n'aportem 12. Quan nosaltres veiem com va i les trucades i tal com ha anat tot, creiem que passarem dels 24 equips. I el que volem és que sigui aquesta referència, que el nadador d'aigües obertes sàpiga que aquella prova es farà cada any i que consta que són equips de 6 nadadors, sempre n'hi ha d'haver un a l'aigua, i que l'embarcació la posa l'organització, que cada equip ha de pagar aquests 500 euros i que cada equip té el seu nom d'inscripció i que guanya el que recapta més diners.
I aquest cap de setmana hi ha hagut roller derby a Reus i les insubmises han guanyat l'únic partit de la temporada que s'ha disputat a la ciutat. Les ganxetes han superat per 152 a 104 a les Palmes en roller derby en un duel que s'ha jugat al Polideportiu Celi Artiga corresponent a la segona jornada de la tercera divisió. Aquesta està la segona jornada d'una lliga en les quals les reusenques ja es van imposar el passat desembre a l'Inglés de Acero B de Barcelona i els hi faltarà ara jugar contra el roller derby Madrid B. El primer d'aquesta lliga jugarà contra l'últim de la segona divisió per pujar de categoria. I aquest diumenge a la nit han aparegut pintades a l'exterior de l'estadi municipal en contra de la ciutat de Reus. De moment es desconeixen els autors d'aquest acte vandàlic. Els Red Blacks, el grup d'aficionats de Reus, asseguren que dissabte aquestes pintades no hi eren i que van aparèixer durant la nit de diumenge i les van veure abans del partit de la Fundació contra el Sant Quirze. Reus ha iniciat aquest dimarts la commemoració del poeta i escriptor reusenc Xavier Amorós i Solà i ho ha fet declarant el 2023 l'any Amorós. Des del Centre de Lectura i altres entitats s'han organitzat diverses propostes durant tot l'any per retre homenatge a l'escriptor, començant per la sessió inaugural que tindrà lloc demà a la Biblioteca Xavier Amorós. Reus ha declarat aquest any l'any Amorós en memòria del poeta i escriptor reusenc Xavier Amorós, que va morir a mitjans de l'any passat. Constarà d'un conjunt d'activitats i jornades que s'allargaran durant tot l'any, començant per la sessió inaugural aquest dimecres 1 de març a la Biblioteca Xavier Amorós. Des de l'Ajuntament volen que les accions en commemoració sobrepassin la ciutat de Reus i és per això que conviden a la participació de més entitats i deixen espai a noves propostes. Col·lectius que vulguin també honorar o revisitar o parlar-nos d'aquesta figura importantíssima que és aquest il·lustre reusenc, que és Xavier Amorós. L'acte de presentació també ha comptat amb la presència de Maria Lluïsa Amorós, filla de l'escriptor i comissària de l'any Amorós 2023, que recordava com el seu pare va assabentar-se del projecte abans de morir. Especialment els dono les gràcies a totes aquestes persones, entitats, institucions que pensen en ell, que treballen amb il·lusió, perquè crec que això és el millor regal que se li pot fer. Entre les jornades més destacables es troba l'espectacle multidisciplinari i Jo et diria Amorós, homenatge sensible, visual i sonor, a càrrec de Rosa Mateu i Pau Terol, que es podrà veure aquest pròxim 1 d'abril al Teatre Bartrina, a les 8 de la tarda. Repsol t'ofereix el temps. Temps pel temps, dia fred, més evident avui amb el vent que bufava. De fet, a primera hora del matí estàvem en temperatures més elevades que les que ahir i, en canvi, la sensació tèrmica era molt més baixa. Aquesta nit, per cert, també s'espera ambient gèlid i, de fet, s'espera generalitzadament. Demà dimecres, màximes que pujaran, però les mínimes continuaran apretant fins als 0 graus a Reus, menys 2 en alguns llocs, com, per exemple, Falset. Pel que fa al cel, pràcticament idèntic al d'avui, amb núvols i sol. I dijous i la resta del que queda de setmana màximes que aniran pujant fins als 15 graus que ho faran diumenge. Mínimes, però, que continuaran sent molt baixes, rondaran els 2 o 3 graus. Això sí, el vent continuarà bufant amb força, arribant a ràfegues de fins a 30 km per hora, el que evidentment també intensificarà la sensació de fred. Un parell de punts d'agenda per aquest dimecres en el marc del Dia Mundial de l'Obesitat, que se celebra el pròxim 4 de març. El Mercat del Carrilet acollirà a partir de les 10 del matí un punt de control antropomètric. En ell, com indica el nom, es duran a terme controls amb les mesures físiques i característiques corporals, així com també s'oferiran consells pel que fa a l'alimentació i a l'activitat física, i es resoldran dubtes i consultes. I com dèiem, demà, 1 de març, també és el dia en el que tindrà lloc l'acte d'obertura de l'any Xavier Amorós. Serà a la Biblioteca Central, que té el seu nom, el de Xavier Amorós, a partir de les 7 de la tarda, i serà a càrrec de Maria Lluïsa Amorós, la filla, i Helena de la Cruz. Amb aquests punts nosaltres ens acomiadem i tornarem demà a partir de les 2 del migdia amb tota l'actualitat d'aquest dimecres. Abans, aquesta i la resta d'informacions del dia les poden trobar ampliades a webcanalreustv.cat. Moltes gràcies per la seva confiança i que acabin de passar un molt bon dimarts.